Contraluz, ¿eh? Molt bon dia a tots. Senyor Batlle, molt bon dia. Gerents, treballadors, benvinguts tots avui en el cementiri de Palma. Un cementiri singular que ha quedat dins la trama urbana i és un espai que cal obrir a la ciutat posant en valor el gran patrimoni artístic, arquitectònic i cultural. En la finalització d'aquestes obres que avui inaugurem, incorporarem un nou espai natural que és la Riera al cementiri de Palma. Vull agrair l'esforç i la feina de tots els treballadors i empreses que han fet possible que s'executin aquestes obres. Així com també, i de tot cor, vull agrair als treballadors de l'empresa funerària municipal per la seva gran tasca i dedicació que sempre ens demostren. Moltíssimes gràcies. I sense més dilació, dono la paraula al senyor Batlle, Jaime Martínez. Molt bon dia a tots. Belén Soto, Carlos Martínez de Tejada, gerent, directius, tècnics i professionals i benvolguts assistents. Bon dia i gràcies per estar presents en aquest acte d'inauguració del pont i del passeig peatonal del cementiri municipal de Palma. La d'avui és una jornada important per a la nostra ciutat perquè implica fer una decisiva passa endavant en la millora de la qualitat dels serveis funeraris que posam a disposició de la població. El cementiri de Palma és un equipament singular per molt de motius. En primer lloc, perquè està indissolublement lligat a la memòria de nombroses generacions de palmassans i palmassanes que han acudit aquí a honorar en els seus difunts, a presentar-los els seus respectes i a evocar mentalment i especialment des de la profunditat del seu cor els moments de vida que compartiren. Però la raó que fa d'aquest equipament un lloc, com deia, inequívocament singular, és la seva peculiar estructura, diversificada entre la part antiga i la part moderna. El problema d'aquest disseny ha estat històricament les dificultats de comunicació entre una zona i l'altra. Per experiència pròpia o bé perquè ens han contat algun amic o conegut, els palmassans sabem fins a quin punt arribar a un punt determinat del cementiri podria suposar haver de realitzar una gran caminata o seguir un llarg i erràtic, per no xerrar de risc, equivocar-se de ruta o tram. Amb el projecte que s'ha executat aquests mesos i que avui presentam, s'ha actuat preferentment sobre la principal causa d'aquesta desconnexió, que bàsicament tenia a veure amb la insuficient integració de la part antiga del cementiri en la zona de Sant Valentí.
Gràcies a les obres realitzades, aquesta situació ha quedat resolta mitjançant la construcció d'un pont i un passeig per vianants. No obstant, les intervencions que l'Ajuntament de Palma, a través de l'empresa funerària, té plantejades per millorar encara més la comoditat, mobilitat i funcionalitat del cementiri van més enllà. En aquest sentit, estem desenvolupant una actuació que dotarà un dels vials, concretament el del sector 2, situat a l'altre costat de la riera, d'un gran passeig amb àmplies zones d'ombra i de descans. Aquest passeig suposarà un pas endavant més que destacable en la millora de la comunicació interna de les diferents àrees del cementiri i, a més, incrementarà substancialment l'accessibilitat en el sector ja esmentat. Per un altre costat, l'acte d'avui representa també un profund caràcter emotiu. Com molt recordareu, coincidint en la passada jornada de 1 de novembre, vàrem iniciar un projecte que desperta tota la nostra simpatia i estima per la seva significació humana, l'arbre del record. D'aquesta manera, coincidint en la darrera festivitat de Tots els Sants, els ciutadans que acudiren al cementiri pogueren deixar una nota personal dedicada als seus familiars o amics ja desapareguts. Al llarg d'aquests mesos, des d'aquella ocasió s'han duit a terme la construcció d'una rodona a la zona interior i s'ha plantat l'arbre on avui podran dipositar tots aquells records. Pens que haver dedicat un espai a l'arbre del record s'ajusta plenament a la filosofia que des de l'Ajuntament de Palma pretenem aplicar en el cas del servei funerari. Certament, un cementiri ha de ser un emplaçament modern, dotat de bones comunicacions i infraestructures, però també ha de ser un lloc capaç d'acompanyar emocionalment les persones que el visiten i que passen per una experiència sumament dolorosa com és la pèrdua de qualcú que estimaven. Afortunadament, l'equip de professionals i treballadors de l'empresa funerària municipal de Palma demostra dia a dia que és plenament conscient del fet que aquesta component d'acollida forma part indispensable de la seva feina. És per aquest motiu que és just posar en valor la seva valuosa tasca, sense la qual, per moltes inversions que se puguin afrontar des de l'administració, resultaria impossible culminar positivament els objectius que han de caracteritzar un servei com els que vosaltres oferiu. Inaugurant, per tant, una nova etapa en el cementiri municipal de Palma, una etapa on la mobilitat entre els diferents espais sortirà guanyant, una etapa on el vianant adquirirà el màxim protagonisme, una etapa on Palma deixarà de veure dividit el seu cementiri en dues parts en dificultosa comunicació i una etapa, en definitiva, que situarà aquest cementiri entre les infraestructures funeraris de referència a Mallorca i en el conjunt del país i absolutament a l'alçada de les expectatives i les necessitats dels usuaris. Moltes gràcies a totes les persones que ho heu fet possible i amb aquestes paraules donaria per inaugurats el pont i el passeig peatonal del cementiri municipal de Palma. Moltes gràcies.